Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per la presentació, Antoni, i a les persones que m'acompanyen avui a la taula, perquè ells han explicat una gran part de les coses que jo ja no hauré d'explicar. També a vosaltres, per la paciència, portem molta estona aquí. I clar, jo tinc una gran fortuna, que és que m'he pogut aixecar de la cadira aquesta, estic aquí en una posició diferent, m'he pogut estirar, i vosaltres no heu pogut, i crec que és injust. Per tant, sí que us dono la possibilitat i us demano, ostres, aixequeu-vos i canvieu de cadira, que porteu molta estona a la mateixa cadira i fa que estigueu cansats, perquè veig algunes cares que canvieu-vos de cadira, sí. Mireu, jo començaré l'exposició explicant-vos que jo, clar, com que tinc un perfil d'economia, d'una visió i un anàlisi econòmic de la realitat, considero que l'economia i la innovació han d'estar al servei de les persones. Tal com hem vist abans, i inclús quan el papa francès ens explicava el que és la solidaritat per ell, està dient això, que el que fem, les persones humanes, ha de ser a favor de la resta de persones humanes, de nosaltres mateixos i de la resta de persones humanes, no a favor del capital. Però, evidentment, tal com deia abans la Sònia, és difícil progressar amb lo social si no progressa l'economia. I, per tant, una cosa i l'altra estan absolutament lligades. També per la meva formació, ostres, fa anys que em vaig adonar d'una cosa en la que em van enganyar el primer dia quan vaig entrar a la facultat, quan et feien la definició de que l'economia és una ciència per gestionar uns recursos escassos. I tots estem imbuïts d'aquesta mentalitat de recursos escassos. Les pròpies administracions, les primeres, que tenen un pressupost i d'aquí no es poden sortir. I, per tant, si hi ha persones que necessiten uns serveis, però ja s'ha acabat el pressupost, aquestes persones han d'esperar l'any vinent. El temps sí que és un recurs escàs. A tots se'ns escapa i actuem com si no s'escapés. I els recursos naturals també ho són, però no els recursos econòmics. En tot cas, ho és la nostra capacitat de generar aquests recursos, de posar en comú, de compartir, com deia alguna de les persones que m'han precedit, de compartir aquests recursos entre les entitats i les persones, entre les entitats i les empreses, entre les empreses i les persones. La capacitat de compartir aquests recursos i de crear sinergies és el que crea la possibilitat de ser més eficients i més eficaços amb les coses que fem. I no m'enrotllo més en aquesta primera part. Jo volia partir d'una primera... Ui, aquí no surt sencer i ha sortit tot malament. En tot cas, què ha passat aquí? Un segon... Aquí falten tots els gràfics i demés. És igual, ho aturem. Jo volia partir d'una reflexió del que és el que ens ha suposat, si ho arregles perfecte, però si no jo continuo, que no surten els gràfics. Que la pandèmia ha estat una causa d'inestabilitat. Ha estat una causa d'inestabilitat per a les persones, inestabilitat personal, inestabilitat laboral, de salut, econòmica. I aquesta inestabilitat ha tingut múltiples efectes. Entre ells, l'increment de la pobresa, però també, i s'ha comentat per part d'alguns dels participants, un increment molt notable de les alteracions mentals. Hi ha moltíssima gent, i segur que tots coneixeu alguna persona propera a vosaltres que té afectacions mentals que abans no s'havien detectat o no tenia. I això és important i significatiu. I el percentatge de persones no és aquest 40 o 50% d'increment dels joves que hem vist abans, és molt superior. Hi ha moltíssimes persones que no poden ser ateses pels serveis psiquiàtrics perquè no hi ha hora. I l'afectació realment està sent molt important. Què més? Inestabilitat en les relacions socials. Bé, no surt, és igual. La gent no ha sortit de casa, o ha sortit molt menys, o surt amb por. Llavors això què ha produït? Més aïllament, pèrdua de sociabilització, i això tindrà els seus efectes. Hi ha uns efectes immediats i uns efectes a posteriori. També això ha produït una inestabilitat econòmica a nivell nacional.
i a nivell d'aquí de Tarragona. Hi ha hagut tancaments d'empreses, pèrdues de llocs de treball, empitjorament de les condicions laborals. Tanta gent, amics que tenim, que estan en ERTOs, i hosti, estic cobrant molt menys que abans i amb això no visc. I també ha produït una inestabilitat mundial. Increments de preus, que estem veient, la inflació que tenim aquí no s'està donant només aquí, escassetat de productes i de matèries primes, el que ens està passant amb l'energia. Tot això, la previsió a curt termini no és gens bona. Però m'agradaria analitzar alguns indicadors, alguns petits indicadors que ens poden ajudar a entendre, i espero, i abans faré una reflexió, uns indicadors que ens poden ajudar a entendre com estem actualment aquí. Però abans volia pensar i compartir amb vosaltres com podem afrontar aquestes situacions. Com podem afrontar tota aquesta inestabilitat. I ho podem fer d'una forma reactiva o ho podem fer d'una forma proactiva. I quan dic això, parlo com a persones físiques, parlo com a famílies, parlo com a organitzacions, com les que avui estem aquí a la taula, o les que pertanyeu cadascú de vosaltres, o com a administracions públiques. Podem ser víctimes de la situació. Hi ha moltes persones que se senten, de fet la major part, que se senten víctimes d'aquesta situació, o podem ser protagonistes del nostre present i del nostre futur. Podem reaccionar davant de les situacions que es presenten, esperem a veure què passa i ja decidirem. O podem anar-nos avançant-nos i readaptant-nos en funció de les coses que van passant. Com quan ella deia, la Sònia deia, hosti, van ser els primers que van començar a fer una altra vegada colònies. Bé, doncs avancem-nos. Que cal retrocedir una mica? Doncs ja haurem avançat i ja adaptarem a la nova situació. Podem centrar-nos en les dificultats i, per tant, acabar bloquejant-nos, o podem centrar-nos en les solucions i actuar. El problema és que molt sovint ens quedem amb l'anàlisi, amb que la culpa i la responsabilitat és dels altres i, per tant, nosaltres no actuem. Jo el que proposo és que davant de tota aquesta situació hem d'actuar, hem de fer coses per canviar la situació. Podem reproduir solucions i comportaments que hem tingut amb el passat, que és el que acostumem a fer. Això com ho vaig solucionar l'altra vegada? Doncs faig el mateix. No. Penso que també podem innovar i aprofitar les noves oportunitats que es generen. I per últim, hi ha molta gent que no actua per no equivocar-se. Penso que també és un error. Hem d'aprendre constantment dels encerts i de les errades nostres i de la gent que hi ha al costat. Però que no ens acabi la vida pensant tot allò que podíem haver fet i que no hem fet. Fem les coses. I en tot cas, si va malament, serà perquè ens hem equivocat, no perquè no hem actuat. I aquesta és una mica la idea de la meva xerrada. Clar, i aquí us poso alguns indicadors. Disculpeu que aquestes dades no són homogènies. Vull dir, no són totes el mateix tall temporal, perquè em baso en estudis que hi ha actualment publicats per part de l'administració. I parlo d'aquí de Tarragona. Coses que a mi almenys quan les vaig analitzar i les vaig veure em van sorprendre. La població ha crescut. Tots podíem pensar, hosti, fruit de la pandèmia i de les morts i no sé què, doncs estarem igual o ha baixat. Doncs no, ha crescut. De 804.000 a 821.000. Ha crescut també la població estrangera. Del 15% al 16,65%. La meitat del creixement que hem tingut aquí a la província en aquests 2 anys ha estat de població estrangera. Persones afiliades a la Seguretat Social. Tenim més de les que teníem fa 2 anys. Curiós, no? Sembla que s'ha destruït molta l'ocupació. Això són dades actuals. L'atur registrat és inferior al de fa 2 anys. Hi ha menys contractes per mes que hi havia abans. També deu ser una bona senyal. Deu haver-hi més gent fixa, menys contractació temporal. La taxa d'atur ha disminuït una miqueta. És cert, hi ha molts matisos amb aquestes dades, perquè tenim tota la gent en ERTO que està com a treballant. Però en tot cas, mireu, no estem massa lluny de com estàvem. I en tot cas, persones que estiguin actualment treballant, doncs el percentatge és major.
La taxa d'ocupació també s'ha incrementat. Molt poquet, però s'ha incrementat. Què passa amb la balança comercial? Hosti, s'han reduït molt les importacions i han crescut les exportacions. Curiós, Ostres, sembla que estem en una situació de molta crisi, però al territori, fins ara, sembla que ha reaccionat bé. Ara venen altres dades que no són igual de positives. Ostres, famílies monoparentals, que abans en parlàvem, n'hi ha més. Sí, quantes hi ha més? Hosti, molt, ha crescut quasi un 15%. Això significa famílies que tenen més dificultats, més recursos, perquè no sumen la dels dos cònjuges com podien sumar abans. Aturats de llarga durada, en tenim més. La crisi, com es deia abans, com crec que em deia la Sònia, sempre actua més fort sobre els col·lectius amb més dificultats. Perceptors de renda mínima garantida està incrementat, però no al ritme de les persones que ho necessiten. Tràmits burocràtics, dificultats per la seva gestió. Per això ens passen moltes coses. Aquest matí parlava, abans de venir, 4 casos d'aquest últim mes de persones que han esgotat els 18 mesos de baixa i que no es poden incorporar a treballar i que els han donat l'alta sense ni veure'ls, sense fer una visita mèdica i li traspassen a l'empresa el problema. Les persones no poden treballar. Què passa? Ostres, que sovint, igual que passa amb voler aconseguir subvencions, en l'exercici dels drets és la pròpia administració la que et posa traves i la que has de lluitar contra l'administració perquè reconeguin els drets de les persones. Les famílies que acudeixen a bancs d'aliments s'han incrementat. Un dels bancs d'aliments que estem treballant, que estem gestionant, és a Calafell. Doncs es va incrementar, es va multiplicar per 3 el nombre de persones que acudien al banc d'aliments. Segurament s'estabilitzarà amb dades com les que deien des de Càritas i Creu Roja, en multiplicar-se per 2 exclusivament, no per 3, però Déu-n'hi-do. I els menjadors socials també s'estan incrementant i d'una forma molt significativa. La infància sense recursos, la pobresa infantil s'està incrementant i molt. Aquesta és la realitat de dades del nostre territori. I penso que això és important que ho sapiguem també, perquè de vegades des de lo social ens fixem només en lo social. Però jo crec que la realitat en la que vivim, no crec, estic absolutament convençut, que és una realitat sistèmica, que tot està interrelacionat. I que, a més, per analitzar aquesta realitat ho hem de fer d'una forma holística, no unidireccional. I si això ho podem fer, serem capaços de generar molts més recursos i una millor atenció a les persones que no pas si ho fem d'una manera conductista, que hi ha un impuls i hi ha un reflexe. No, hi ha molts possibles impulsos i molta gent que pot actuar per aconseguir els resultats que es pretenen. Ara us posaré alguns petits exemples de coses que hem fet a les organitzacions que dirigeixo durant aquest temps. Podria haver-hi molts més, però jo penso que el que volia era que es pugui visualitzar com a partir d'una visió diferent de les coses els resultats obtinguts poden ser molt més satisfactoris que si tinguéssim la visió economicista tradicional. Si tinc recursos, faig. Si no tinc recursos, no faig. Un és un projecte que tenim, que fa 3 anys o 4 que estem desenvolupant, que és un projecte Bon Dia. De trucar a les persones grans que estan soles cada matí i saber com estan, si necessiten alguna cosa, com han passat la nit, si tenen algun problema. Això ho estàvem fent abans. Però clar, amb la crisi aquestes persones han estat molt més soles. Si abans sortien, ara tenien por i no sortien. Llavors hem anat avançant amb els serveis a aquestes persones, incorporant múltiples coses. Evidentment, les trucades telefòniques diàries, però a més el subministrament d'alimentació, quan ells no podien sortir. I això ho hem fet en col·laboració amb Càritas, amb Creu Roja, i penso que són bons exemples de col·laboració i com amb els recursos d'uns i els altres es pot abordar molt millor la problemàtica d'aquestes persones. Però també amb les visites mèdiques, en la programació de les visites mèdiques. Tal com deies, hi ha una bretxa digital
que és molt difícil de superar per a aquestes persones. I a pesar de fer formació i de més, doncs hi ha algú que els hi controla com si fossin els nostres pares o els nostres avis o un tiet que està sol, que en el fons es tracta d'això. Què és el que hem de fer amb aquestes persones? El mateix que voldríem que fessin amb nosaltres si estiguéssim en aquesta situació. I qui? Doncs les organitzacions, els veïns, la gent que està al seu voltant. No cal que siguin grans organitzacions que organitzin. No, no, no. Si tots aquests programes, la major part de les activitats, les fem amb voluntariat. Amb gent que aporta el seu coneixement, el seu temps i que rep a canvi la satisfacció de poder estar ajudant a les persones que estan al seu voltant i que al final s'estima com si realment fossin famílies. Visites mèdiques, resolució de problemes a l'habitatge, suport psicològic. Era evident que necessitaven suport psicològic durant aquest temps, doncs ho hem posat. Resultat, la gent està més bé inclús del que estaven abans. Curiós. I nosaltres ens hem adonat que això és imprescindible. I si hi ha finançament públic, magnífic. I si no hi ha finançament públic, doncs remourem cel i terra perquè aquestes persones puguin mantenir aquest servei. Clar, és una passada. Que aquesta persona que està sola i patint pel Covid i de més, doncs el dia del seu aniversari, que ningú recordi d'ell, doncs que vagis i li portis un pastís. I bufis les espelmes amb ell. Hosti, no té preu, no? De vegades les dades que presentem són dades molt fredes, són números. I quan agregues els números, et diuen poca cosa. Dius, ostres, quantes persones? Però el que hem de pensar és en cadascuna d'aquestes persones. Si vosaltres avui, amb la xerrada d'avui, o qualsevol altra xerrada, o quan veieu dades en un diari, penseu, ostres, quines persones conec que estan en aquesta situació? I personalitzeu aquella dada, veureu la gran catàstrofe que suposa tot això. La feina de totes aquestes entitats té un grandíssim valor per cadascuna de les persones a la que se li dona aquest servei. Jo penso que això és fonamental. Un altre exemple, fractura digital. Ha estat una magnífica oportunitat perquè les persones amb discapacitat amb les que treballem des de fa moltíssims anys, amb els que la bretxa digital era enorme, doncs sigui molt inferior. Inclús persones amb una discapacitat molt important, a través que en un moment donat havien de fer grups bombolla. Abans no es podien venir als centres, s'havien de quedar la gent a casa. Però clar, no podia ser que la gent estigués a casa sense el servei que necessitava. Ells i els seus pares. Llavors vam començar a treballar amb els pares i amb ells el tema tecnològic. Actualment hi ha persones que encara no poden venir al centre perquè tenen una situació molt complicada a casa, perquè tenen molta por als pares. Doncs aquestes persones, que són molt poquetes, poden continuar l'activitat del centre telemàticament. Sens dubte fomentem la presencialitat, i ara ho explicaré en la següent diapositiva. Però, a més, ens permet que aquell que un dia està malalt pugui continuar fent activitats i compartint amb els seus amics i parlant amb ells des de casa seva. I això és una passada, l'avenç que ens ha suposat això. I què ens ha costat això? Poc. Pensar-hi. Pensar-hi com ho podíem fer, formar les persones, i al final tothom està molt més satisfet. Un altre exemple, la descentralització de serveis. Amb el treball amb persones amb discapacitat sempre s'ha planificat una actuació centralitzada a la capital de la comarca, en poblacions molt grans. Doncs el treball amb grups bombolla ens ha fet pensar que no tenia cap sentit pel tema dels desplaçaments, de garantir amb els desplaçaments que no hi hagués contagis. I després com barrejaven les persones amb els grups, que abans es barrejaven en funció dels interessos de cadascú i es feien i es desfeien aquests grups. Doncs com que havien de fer grups bombolla, hem promogut que les persones de cada municipi es quedin a cada municipi i no s'hagin de desplaçar a les instal·lacions centrals. Això què ha suposat? Una passada. De conciliació familiar, la gent es pot aixecar més tard, pot sortir al migdia i anar a dinar a casa, que abans no podien, pot fer les activitats en col·laboració amb voluntaris i gent del propi poble. Clar, al final, la gent està més satisfeta que no pas abans.
falten components d'intercanvi amb altres persones que no són del propi municipi. Però això ho estem treballant perquè pugui ser dit també. Llavors, al final, serà un sistema mixta en el que la descentralització tindrà un paper molt important. I és un canvi produït a partir de la pandèmia, que ja hi pensàvem abans que era aquest el camí, però que la pandèmia ens ha ajudat a visualitzar que és claríssim, que hem d'anar a serveis més personalitzats, més de proximitat. I un altre exemple. Quan va començar, diria que la segona onada, ens trobàvem que hi havia persones amb discapacitat que vivien en llars residències o en pisos i que entrava el Covid allà. Llavors, clar, per evitar que hi hagués un contagi era força complicat, perquè és com viure amb una família. Tu estàs amb la teva família i no estàs a casa tot el dia amb la mascareta i garantint les distàncies de seguretat. Llavors, en col·laboració amb l'administració, amb el Departament de Treball en aquell moment, actualment de Benestar, de Drets Socials, el que vam fer va ser crear uns dispositius perquè si sortia alguna persona positiva en una residència, pogués traslladar-se a un centre de persones positives. Clar, el plantejament ordinari i el que estava passant a les residències de persones amb discapacitat i també de persones grans és que quan hi havia un positiu es quedava tancat a la seva habitació. I per tant aïllat, quasi incomunicat, perquè qui entrava era un professional que anava com un astronauta. Llavors, quin és el canvi de plantejament? Nosaltres fem que la gent que està en aquesta situació se'n vagi de vacances. Quin canvi, no? En lloc de patir la malaltia i de viure la incertesa que suposa això, doncs se'n van a un lloc on la tractaran magníficament, on estaran tot el dia amb ella i amb les coses que li agraden, on ella estarà amb altres persones positives, si són positives entre elles no es contagiaran, i permet que visquin la seva malaltia com unes vacances, que ara ens diuen que quan tornen. Saps? Imagineu-vos com ho han viscut ells i les seves famílies, que també quan tens un familiar i d'aquestes característiques que està mal, hosti, ho pateixes molt. I en canvi, si pots parlar amb ell en qualsevol moment, tens videoconferències i la persona s'ho està passant de conya, doncs es viu d'una altra manera. Quins són els recursos? Doncs els mateixos de tenir-los tancats en una habitació. I en canvi, el canvi aquest de visió, de com abordes aquesta realitat i li dones la solució que voldries per tu mateix, fa fer-ho d'una manera diferent. I ja acabo. Amb dues frases. La majoria de persones gasten més temps parlant dels problemes que afrontant-los. Penseu cadascú de vosaltres on esteu i on voleu estar. Penso que és molt important. I només aquells que res esperen de l'atzar són amos del seu destí. No podem esperar que les coses es solucionin soles ni que els polítics que surtin de tot en cada moment ens solucionin els problemes. La solució dels problemes nostres depenen de nosaltres. I aquest és l'esperit que penso que ajuda a superar no aquesta crisi, sinó totes les crisis que tenim a nivell personal, a nivell social, a nivell econòmic. I això és el que volia avui compartir amb vosaltres. Moltes gràcies per la vostra atenció.